Hola, què tal? Molt bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa ha celebrat dos plens abans d'acabar l'any. Un extraordinari demanat per l'equip de govern amb la intenció de fer balanç i debatre l'estat actual de la ciutat. I un altre d'ordinari, el corresponent al mes de desembre. De seguida us expliquem com han anat aquestes dues sessions plenàries, però abans, altres titulars. El ple aprova amb el consens de totes les forces polítiques un increment del preu de l'aigua per l'any que ve. Pujarà un 1,125% en l'àmbit de consum i es congelaran les tarifes de connexió. L'Europa i el Terrassa, primer i quart classificat respectivament, es veuen les cares aquest diumenge al Nou Sardenya. L'objectiu dels dos equips és acomiadar el 2013 amb una victòria. Ahir es va inaugurar l'exposició Barris Creatius. Es tracta d'un projecte multidisciplinari de difusió de les arts visuals. Es podrà veure fins al dia 9 de febrer a la Sala Montconill. Comencem amb el ple extraordinari que es va fer ahir a la tarda abans del ple ordinari. Un ple que va acabar amb una dotzena d'acords sobre els principals problemes de la ciutat. Convergència s'ha posat al pacte i el PP s'hi ha abstingut, introduint algunes esmenes. L'equip de govern ha portat a un innovador ple extraordinari el debat sobre l'estat de Terrassa, amb una dotzena d'acords sobre els principals problemes que afronta la ciutat com l'ocupació, el compromís social o la convivència democràtica, entre altres. Mentre Convergència i Unió ha rebutjat qualsevol pacte i s'ha abstingut en la votació, el Partit Popular ha aconseguit introduir algunes esmenes a la moció final. El debat s'ha centrat en les esmenes del Partit Popular i en les crítiques dels nacionalistes al govern de buscar un fals consens. Això que vostès ens plantegen avui és intraduïble en pressupostos. Un debat en el qual els diversos grups municipals poguessin debatre d'aquelles línies d'actuació de la ciutat i que poguéssim debatre les propostes de resolució no presentades només per l'equip de govern, sinó pel conjunt de grups municipals. Els terrassencs i terrassenques necessiten que arribem a acords. I amb aquesta finalitat, amb aquest objectiu, hem presentat les nostres esmenes, adaptant-se tant al text com a l'estructura de la proposta de resolució presentada. És la reflexió que he fet abans, no hem presentat una esmena a la totalitat. Ens hem adaptat al que s'ha presentat. Em sembla que hi ha la presentació d'un moment, d'una situació, d'unes alertes, d'uns desafiaments i la línia de treball i la línia d'accents. Han volgut eludir el debat sota la pretesa titular d'una esmena a la totalitat. Aquesta posició frívola, fàcil de no entrar en el debat per la forma i no entrar senzillament ni amb una aportació positiva d'afegint de tot el contingut. Els he d'agrair al grup del Partit Popular la seva feina, la seva voluntat d'arribar a acords, lamentar en tot cas el grup de Convergència i senyor Rull. Això era un debat sincer, un debat transparent, una proposta realment honesta. Aquí hi havia una primera proposta inicial d'acords estratègics per a la ciutat, però vostès, i el senyor Guado abans li deia, no han fet els deures en aquest cas, vostès no han fet cap proposta en aquest sentit. Un dels punts en què tots els grups han fet les seves aportacions ha estat per lluitar contra l'alt índex d'atur que registra la ciutat, per damunt de la mitjana comarcal i catalana, i de la necessitat de facilitar les eines necessàries per reactivar l'economia. Les polítiques de promoció de l'activitat econòmica, que és la veritable generadora d'ocupació, i d'altra banda, sense oblidar que no hi ha millor política social que aquella que genera ocupació. Millorar el funcionament d'aquesta oficina d'atenció a l'empresa, que vostès han anat tard i malament, però ens hi poden trobar. El Partit Popular va votar en contra de la millora de la cobertura del programa Prepara dirigit a la formació i garantir ingressos mínims a les persones que havien perdut el subsidi, hi ha una contradicció, no? I aquesta és la gran preocupació pel tema de l'ocupació i de l'atur. Quan llegeixin el pacte per l'ocupació, la proposta, i vegin la proposta nostra dels pressupostos, evidentment, doncs, en 3 setmanes de retard, sí, però no en un any com la Generalitat. Un dels punts en què tots els grups han fet les seves aportacions ha estat per lluitar contra l'alt índex d'atur que registra la ciutat, per damunt de la mitjana comarcal i catalana, i de la necessitat de facilitar les eines necessàries per reactivar l'economia. I parlem ara de les notícies relacionades amb el ple ordinari que es va celebrar després de l'extraordinari. En aquest ple de desembre s'ha aprovat amb el consens de tots els partits pujar el preu de l'aigua un 1,12% i no un 6% com reclamava Aigües de Terrassa. També s'han aprovat els preus dels aparcaments soterrats.
El ple ha aprovat amb el consens de totes les forces polítiques un increment del preu de l'aigua per l'any que ve de l'1,125% en l'àmbit del consum i de congelació en l'àmbit de connexió. Hi ha hagut consens en defensar aquest augment moderat davant del proposat per Aigües de Terrassa, que demana incrementar les tarifes de consum un 5,95% i un 6% en les tarifes de connexió. Equip de govern i oposició han considerat que la proposta de preus aprovada equilibra els costos, els ingressos i el servei a la ciutadania. La darrera sessió de l'any ha aprovat també els preus als aparcaments públics soterrats per l'any que ve. Es congela la tarifa dels aparcaments gestionats per Egarbia, així com els dos amb concessió al Vapor Ventalló i al Portal de Sant Roc. En aquest punt, l'oposició ha demanat que, ja que es pren com a referència un IPC negatiu, s'hauria pogut rebaixar el preu encara que hagués estat una quantitat simbòlica. Per això el PP s'ha abstingut i sí ho ha votat en contra. Pel que fa als aparcaments que gestiona Saba, pujaran un 0,3%, prenent com a referència l'IPC del mes de setembre. D'altra banda, el ple també ha donat llum verda a la integració del personal provinent del Patronat Municipal d'Educació a la plantilla del personal de l'Ajuntament amb efectes de l'1 de gener del 2014. Tot i compartir l'optimització de recursos que suposarà la desaparició d'aquest ens, el PP s'ha abstingut per considerar que s'ha perdut una oportunitat per simplificar les estructures directives. Pel que fa a CiU, que hi ha votat a favor, ha demanat vetllar pels drets laborals dels treballadors i fer una avaluació de la seva integració, una petició que el govern ha assumit. Un altre punt important que s'ha aprovat de forma definitiva en aquest ple de desembre han estat les ordenances fiscals per a l'any que ve. Els impostos i taxes pujaran un 1,5%. L'oposició ha votat en contra i l'equip de govern només ha acceptat dues de les al·legacions presentades, les referents al cementiri municipal. L'Ajuntament acceptarà dues al·legacions referents al servei del cementiri municipal presentades per una ciutadana a l'expedient d'ordenances fiscals per al 2014. Però el que tracta és que aquesta bonificació que teníem per aquesta reversió en els nínxols s'ampli a la resta de tombes. I una segona demanda també era l'aplicació de les bonificacions per capacitat econòmica que estaven exclusivament referides a nínxols que s'ampli també a la resta de tombes. En dos casos pensem que és assumible. El consistori ha desestimat les al·legacions presentades per la Cambra de la Propietat Urbana referents a la plusvàlua i a les bonificacions per herència i les presentades per la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa sobre la zona blava. Altres ciutadans han proposat canvis en les bonificacions de la taxa per la prestació de serveis en els centres docents de titularitat municipal, que tampoc han estat acceptats. Aquest ha estat el darrer tràmit per l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals per l'any que ve, un dels punts que s'ha aprovat en el darrer ple ordinari de l'any. Tant Convergència i Unió com el Partit Popular hi han votat en contra. El nostre grup votarà en contra d'aquest dictamen perquè suposa la seva aprovació, doncs, la materialització que s'incrementi en aquest mandat per tercer any consecutiu els tributs municipals a la ciutadania i, per tant, que novament es faci pagar les conseqüències de la situació de crisi econòmica a la ciutadania amb un increment de la càrrega impositiva. Està bé que puguin arribar acords, que escoltin a la ciutadania i amb això ens agradaria, doncs, posar en valor que han acceptat les esmenes en relació a la funerària que venen, doncs, en aquest cas de la ciutadania. I també ens hagués agradat, en aquest cas, doncs, que també l'haguessin escoltat a través de les seves institucions o a través de la representació de les famílies amb el manteniment de les diferents bonificacions que també vam sostenir, doncs, en el debat d'ordenances. Els impostos i taxes municipals pujaran de mitjana un 1,5% l'any que ve. Aquest increment és el que experimentaran l'impost de béns immobles, el d'activitats econòmiques i la plusvàlua. Es congelen l'impost de circulació i el de construccions. Pel que fa a les propostes de resolució presentades pels partits de l'oposició, comencem amb la de Convergència i Unió sobre el dèficit d'il·luminació al Parc de Vallparadís. Una proposta que ha estat aprovada per tots els grups i tirarà endavant. L'Ajuntament farà un repàs de les zones del Torrent de les Bruixes, l'ascensor del Cementiri Vell i el camí del vessant oest de la piscina del Parc de Vallparadís per determinar si els nivells d'il·luminació són adequats. Ho farà en el termini d'un mes i en el marc del projecte Terrassa Energia Intel·ligent. En aquest àmbit farà una auditoria energètica de l'enllumenat del parc. L'objectiu és determinar les millores que caldrà implementar per incrementar l'eficiència en l'adequació lumínica dels diferents espais. Convergència i Unió ha consensuat així amb l'equip de govern una proposta de resolució que pretén detectar possibles dèficits d'il·luminació, sobretot en horari d'hivern, quan es fa fosc més aviat. Aquí el que hem de mirar és si som capaços d'incorporar, d'esmartitzar, per dir-ho d'alguna manera,
aquest espai podíem funcionar en franges horàries, seria raonable. Hi ha d'altres països al nostre entorn que ho fan. Nosaltres mateixos, en relació a la Rambla, també ho fem. Per tant, el que es tractaria és, en funció de la franja horària, si hi ha més o menys utilització d'aquell espai, doncs que hi hagi més o menys llum. D'aquesta manera, compatibilitzaríem allò que pretén aquesta proposta de resolució, i acabo amb aquest darrer argument, senyor alcalde, que és mantenir l'estalvi energètic. Creiem que aquesta és una bona línia de treball que s'ha iniciat, però per altra banda també garantir uns estàndards de seguretat. Des de l'equip de govern s'ha compartit la voluntat de millora de la proposta i s'han defensat les mesures preses a diferents punts de la ciutat per reduir la despesa energètica canviant lluminàries, incorporant sistemes intel·ligents per gestionar la intensitat de la llum o l'apagament selectiu de determinats punts. Tenint en compte aquesta comprovació que hem fet, de que no hem tingut cap queixa, però manifestant la voluntat de millora i de, si cal, anar a revisar-ho, doncs hem arribat a aquesta transacció concreta de tres punts de Valparadís que anirem a mirar, mirarem si estan adequats, si hi ha algun problema, i evidentment, doncs, si constatem que cal augmentar la intensitat lumínica, doncs així ho farem. El Partit Popular també ha donat el seu recolzament a la proposta de Convergència i Unió i ha demanat concrecions a l'equip de govern. Sí que instem a l'equip de govern que aquesta bona voluntat de totes les formacions polítiques d'aquest ple doncs es tradueixi en actuacions concretes i el més aviat possible, no únicament a Vallparadís, sinó a la resta de la ciutat. Finalment, la proposta de revisar la il·luminació al parc de Vallparadís s'ha aprovat amb els vots favorables de totes les formacions. En canvi, la proposta del Partit Popular de crear un Consell Municipal de la Família i elaborar un pla de suport a les famílies ha topat amb el rebuig de l'equip de govern. Convergència sí que recolzava aquesta proposta. Finalment, s'ha acordat crear un grup de treball sobre la família dins el Consell Municipal de Benestar Social. L'equip de govern s'oposa a crear un Consell Municipal de la Família i elaborar un pla municipal de suport a les famílies. Per tant, no ha prosperat aquesta proposta del Partit Popular, que sí que ha comptat amb el recolzament de Convergència i Unió, que ja va fer la mateixa petició fa 10 anys en un ple. El Partit Popular demanava aquest espai per analitzar, valorar i desenvolupar polítiques d'atenció integral, protecció i recolzament. Sí que és cert que hi ha una gran part de les polítiques de l'Ajuntament que estan dirigides a les famílies, ja sea en su conjunto o ya cualquiera de sus miembros, però entendemos o encontramos que no están suficientemente coordinadas y que es mejor y que es preciso una mejor coordinación y transversalidad de estas políticas y que las mismas respondan a unos objetivos y ejes de actuación claros y prediseñados. Potser penso que el sentit de la moció va en que posem com un fil conductor a tot plegat i que no anem fent sortint, o sigui, que hi hagi una línia per la qual anem teixint tot el que s'està fent, que ja s'estan fent moltes coses, vull dir que no neguem que no se n'estan fent, però sí que donar-li la rellevància que té tot això, perquè quan atenem una persona, sigui un avi, sigui un nen, estan, normalment la immensa majoria està en un àmbit familiar. L'equip de govern ha rebutjat la proposta per considerar que l'Ajuntament ja està portant a terme diverses mesures en aquest àmbit, com ajuts d'emergència, beques menjador i atenció domiciliària, i ha lamentat que no pot fer més degut a la retallada d'un terç del pressupost del govern central en benestar social. Per tant, senyora Peinado, necessitat de plans, espais participatius, espais de coordinació, miri, potser sí, però no a fons, el tema clau per poder desenvolupar programes i polítiques adequades per a les famílies són els recursos que s'hi dediquin. I aquí lamentem dir-los que els governs de dretes són els campions en les retallades en polítiques d'atenció a les famílies, sense els quals, sense aquests recursos, difícilment anirem enlloc. Malgrat que, com poden veure, els ajuntaments sí que estan atenent a les famílies, cal recordar que els subjectes de drets són les persones. Malgrat oposar-se a la mesura proposada pels populars, el regidor s'ha compromès a presentar a les entitats que formen part del Consell Municipal de Benestar Social la petició de Convergència i Unió de crear un grup de treball sobre la família en aquest òrgan, tal com es va acordar en ple l'any 2003. Música.
Els Mossos d'Esquadra han desmantellat una xarxa que es dedicava al blanqueig de diners. Es tracta d'un clan familiar que hauria blanquejat més de 2 milions d'euros provinents de tràfic de drogues, cocaïna especialment, i extorsions. La policia ha detingut 6 persones, veïnes de Palau-Solità i Plegamans. Els Mossos d'Esquadra han desmantellat una xarxa dedicada presumptament al blanqueig de diners. Segons ha explicat la policia, es tracta d'un clan familiar resident al Vallès Occidental que hauria blanquejat 2.200.000 euros procedents d'activitats il·lícites com el tràfic de drogues o les extorsions. L'operació, iniciada el passat 16 de desembre, ha conduït a la detenció de 6 persones de nacionalitat espanyola, veïnes de Palau-Solità i Plegamans. La investigació va començar quan la policia va detectar que cap dels membres de la família havia desenvolupat cap activitat laboral. En canvi, el patrimoni del clan superava els 2 milions d'euros. Fins i tot algun dels seus membres portava un alt nivell de vida amb 11 vehicles al seu nom. Les investigacions apunten que el negoci de l'extorsió era una de les activitats delictives més importants que es realitzaven. Prestaven diners a persones amb problemes econòmics amb unes condicions de retorn desproporcionades. Quan no podien fer front al pagament, els detinguts intimidaven i agredien les víctimes amenaçant-les amb armes de foc i fent ús de la violència. En l'operatiu policial, coordinat pel jutjat d'instrucció número 2 de Sabadell, s'han intervingut diners en efectiu, objectes d'alt valor econòmic i un petit laboratori de cocaïna. Després de prestar declaració en seu judicial, el jutge va decretar llibertat amb càrrecs per als 6 detinguts. El Gremi de la Construcció del Vallès ha entregat aquest dijous el Premi a la Solidaritat. Enguany el guardó ha estat per l'ONG Cerma. L'entitat ha posat en marxa un projecte d'acollida i reinserció sociolaboral per a persones amb dificultats. El Premi a la Solidaritat del Gremi de la Construcció del Vallès 2013, dotat amb 3.000 euros, ha estat atorgat a la ONG CERMA, Centro de Rehabilitación de Marginados. Aquesta entitat va presentar la candidatura Casa Teva, un projecte d'acollida integral i reinserció sociolaboral de persones marginades. El president del gremi, Toni Palet, ha fet entrega del xec al director de l'ONG CERMA, Fran Cegarra, aquest dijous al migdia a la seu de la patronal SECOT. La majoria d'associacions teníem de perdre una miqueta de temps i invertir una miqueta d'esforços en intentar ajudar la societat. El que no podem permetre és que hi hagi nens o persones que passin gana a la nostra ciutat o al nostre voltant i que mirem cap a un altre lloc. El premi es farà que es puguin realitzar millores a la casa i millorar les condicions d'aquestes dones. Tinc 25 places d'acollida amb les dones amb els nens. La casa d'acollida Cerma funciona des del 1997 a Terrassa. S'acullen dones maltractades, mares solteres amb les seves criatures, drogodependents o en risc d'exclusió social per diversos motius. Hi poden estar entre un i dos anys. Després, la Fundació, depenent de la mateixa ONG, s'encarrega d'inserir-les laboralment. Un 20% d'elles, però per la seva problemàtica, viuen acollides a la llar de forma permanent. Cerma, a través dels seus centres de treball a Sabadell, aconsegueix finançar-se en un 70%. El gremi ha escollit el seu projecte entre les 7 candidatures presentades. En els darrers 9 anys, els constructors del Vallès han atorgat més de 23.000 euros a projectes socials. Aquest diumenge a les 12, el Terrassa Futbol Club buscarà aconseguir un triomf de prestigi al camp del líder, l'Europa. Els barcelonins només han perdut 2 partits a casa. Carrillo no podrà comptar amb Pedro, Isaac, Josep, Montero i Dot, però sí amb Vilajosana, que podria reaparèixer després de 3 mesos lesionat. És sens dubte el partit més atractiu de la jornada. Europa i Terrassa, primer i quart classificats respectivament, es veuen les cares aquest diumenge al Nou Sardenya amb l'objectiu d'acomiadar el 2013 amb una victòria més al Sarró. Els dos equips, cridats a lluitar per l'ascens fins al final, estan separats per només 4 punts a la classificació. El conjunt de Miqui Carrillo vol treure's l'espina de l'empat del darrer partit contra el Castelldefels a l'Olímpic, sumant 3 punts al camp d'un dels favorits. Només Cerdanyola i Palamós han aconseguit emportar-se els 3 punts de Barcelona.
L'Europa a casa porta un balanç de 6 victòries i 2 derrotes. La bona notícia a les files del Terrassa és Marc Vilajosana. El davanter ja rebut l'alta mèdica aquesta setmana i podria entrar a la convocatòria. El jugador ha estat 3 mesos de baixa per una pubàlgia. No hi seran Pedro, Isaac, Josep i Montero, que continuen lesionats, ni Oriol Dot, que ha de complir un partit de sanció per la seva expulsió a l'últim partit. Tot i les nombroses baixes, el Terrassa vol sumar el nou Sardenya per mantenir-se una jornada més en la zona de play-off. Sens dubte seria el millor regal de Nadal per l'afició. David Congost, la Rossa, serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 12 del migdia. No deixem el Terrassa, el club ha detectat un descens del nombre de socis respecte a la passada campanya, tot i la bona trajectòria de l'equip. Menys de 400 persones s'han tret l'abonament des que es va iniciar la temporada. Per aquesta raó, sota el lema «Et necessitem», el Terrassa fa una crida a l'afició perquè retiri el carnet de mitja temporada i així millorar la imatge que ha ofert l'Olímpic de les últimes setmanes. El carnet costa 80 euros en tribuna i 50 en general. Inclou els 9 partits de la segona volta i l'últim de la primera, que enfrontarà el conjunt de Miqui Carrilló amb el Cerdanyola el proper 5 de gener a les 12 del migdia. Per qui no vulgui retirar l'abonament de mitja temporada, el Terrassa ofereix un pack de 3 partits en tribuna a 25 euros. Nosaltres, quan ja vam detectar, valorarà si vol... I hem vist que estem amb unes xifres a la baixa respecte a la temporada passada, amb la qual cosa, com a mínim, aquest primer inici de missatge va molt enfocat en aquells socis que la temporada passada sí que estaven aquí recolzant aquest projecte i animar-los a, bueno, veient la marxa esportiva que estem allà dintre de play-off, que s'ha fet un equip bastant compensat, que tot el projecte, tot l'objectiu està funcionant mica en mica, doncs intentar animar-los i incentivar-los d'alguna manera de cara que, bueno, es puguin inscriure i abonar-se a aquesta segona volta i poder tenir aquí molta més gent, molta més massa social que el que necessitem. Laura Ràfols, Marta Torrejón i Sònia Bermúdez són les tres jugadores del Futbol Club Barcelona que participaran dilluns al matí en el clínic Coneixes el futbol femení? Que organitza l'Escola de Futbol Bonaire. Les internacionals aproparan aquest esport a totes les noies que vulguin apuntar-se en una jornada on s'han inclòs diferents tallers. Les aficionades i practicants del futbol tindran el proper 23 de desembre una oportunitat única d'entrenar-se amb tres jugadores del Futbol Club Barcelona i també de la selecció espanyola. Són Laura Ràfols, Marta Torrejón i Sònia Bermúdez. Es tracta de la jornada Coneixes el futbol femení? El clínic l'organitza l'Escola de Futbol Bonaire a les seves instal·lacions. L'activitat durarà tot el matí, de 10 a 1, i es dividirà en dos tallers. En primer lloc, les jugadores practicaran els fonaments bàsics del futbol, la passada, el regat i el xut, i també les aturades, en el cas de les porteres. Després, les jugadores del Barça explicaran la seva experiència i contestaran les preguntes que els vulguin fer. L'objectiu final del clínic és promocionar la pràctica del futbol entre les noies. És per això que les que s'apuntin al clínic tindran l'oportunitat d'assistir gratuïtament a un entrenament mensual amb l'Escola de Futbol Bonaire. L'objectiu del nostre club, que s'esforça molt en l'esport femení, en el futbol femení, i l'únic objectiu del club és fer-ho arribar a tota la ciutat, amb aquesta jornada de futbol, i donar a conèixer tot el que és el futbol femení de la ciutat. Nosaltres, des de la regidoria d'esport, des de l'Ajuntament de Terrassa, recolzem totes aquestes activitats de promoció que considerem que és molt important, com deia, no només des del punt de vista esportiu, sinó també des d'aquest punt de vista de perspectiva de gènere, de justícia social i, en definitiva, de que la dona tingui les mateixes oportunitats que té els homes. El clínic és obert a tothom. Les noies que hi participin s'enduran a casa una samarreta de l'Escola de Futbol. Les inscripcions es poden fer per internet o al camp el mateix dia de la jornada. Buscar un símbol emocional que defineixi el teu barri. Aquesta és la base i l'esperit de l'exposició Barris Creatius, un projecte multidisciplinari impulsat per l'Ajuntament per descentralitzar la cultura. Es pot veure fins al dia 9 de febrer a la Sala Montconill. La Sala Montconill acull fins al 9 de febrer de l'any vinent l'exposició Barris Creatius. Es tracta d'un projecte multidisciplinari de difusió de les arts visuals al territori impulsat pel Servei de Cultura de l'Ajuntament de Terrassa. Aquest dijous al vespre s'ha fet la inauguració oficial de la mostra. L'exposició té l'objectiu de continuar descentralitzant la cultura i ho fa amb la implicació i participació de les entitats del territori, artistes locals i diversos col·lectius dels barris de la ciutat.
Tots ells treballen conjuntament cercant un símbol emocional que defineixi i identifiqui cadascun dels diferents barris protagonistes de la mostra. El resultat de tot aquest treball conjunt entre els artistes i els col·lectius participants s'exposa conjuntament i possibilita la visió de diferents reflexions emocionals sobre el territori. Els grups que han pres part de la confecció de barris creatius són, entre d'altres, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, el Centre Social Guadalhorce, veïns del Pla del Bonaire, l'Esplai Les Arenes i alumnes del diploma de la UPC Gent Gran i Associació Actes. Terrassa celebrarà aquest cap de setmana el primer concurs de Nadales del Vapor Gran. La Plaça Nova acollirà un certamen destinat a joves d'entre 7 i 20 anys. L'objectiu és crear un ambient de festa i gaudir també de la música i del Nadal. Terrassa acollirà aquest cap de setmana el primer concurs de Nadales destinat per a nens, nenes, nois i noies de 7 a 20 anys. La ubicació triada pel concurs és la Plaça Nova i es farà de 5 de la tarda a 9 de la nit, tant dissabte com diumenge. Aquest concurs de Nadales està organitzat de forma conjunta per l'Ajuntament, Amics del Vapor Gran i Plaça Nova, Centre de les Arts Vapor Gran, SEM Escola de Música i Ben Mirat. Precisament, l'escenari estarà instal·lat al Passeig del Vapor Gran. L'objectiu dels organitzadors és que hi hagi un ambient de festa durant les dues tardes i que els nens i les seves famílies gaudeixin de la música i de l'esperit nadalenc. I una mica el que busquem, doncs, no només per la moda dels concursos musicals, sinó doncs, perquè creiem que és una bona manera de comunicar d'una manera diferent i moderna, no? El que són actes que podem trobar més normals i que d'aquesta manera doncs, també a nivell de publicitat ens pot anar molt bé. No? En aquest concurs es pot participar sota la modalitat d'individual o grup com a cantant o bé fent ús d'algun instrument musical. Les interpretacions han de ser nadales o cançons relacionades amb el Nadal i, a més, en qualsevol idioma. Un jurat valorarà els participants al final de cada actuació i els anirà puntuant. La millor de totes tindrà com a premi la producció d'un videoclip. Totes les actuacions seran gravades i penjades al canal de YouTube. Vam estar buscant... Doncs amb aquesta notícia arribem al final de l'informatiu tarda d'aquest divendres 20 de desembre. Com sempre, podreu continuar informats a través del terrassadigital.cat i les xarxes socials, Facebook i Twitter. Que passeu un bon cap de setmana. Fins dilluns.